Hola, benvinguts un dia més a aquest especial Eleccions 26 de maig. S Està ja molt propet aquest dia en què tots els valencians i valencianes tenim que anar a votar. Nosaltres, així en el programa, estem coneguent dia a dia a tots els candidats a l'alcaldia. Avui tenim així en el nostre programa a Jordi Mayor. Ell és el candidat a l'alcaldia de Cullera, també actual alcalde pel Partit Socialista. Anem a saludar-lo ja. Jordi, què tal? Com estàs? Hola, molt bona nit. Benvingut. Sé que has estat així ja altres gràcies. vegades eh, a la casa, sí. però avui vens com a candidat a Alcaldia, està ja molt prop eixe 26 de maig un dia supose també molt important en la teva vida, no? Bueno, eh, encarem esta campanya que ens ha vingut una miqueta Mas sobrevinguda de, de perquè hem acabat les festes i hem, nosaltres tinguerem que retrasar la, sí. la campanya tres dies perquè encara teníem a la Mar de Déu i encara hi havia actes d'excel·lació de setenari, decidirem pues, ajornar eixe inici de campanya el dilluns passat, hem començat això... per tant fa quatre dies però bé, amb molta intensitat, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, una campanya en positiu, una campanya en primer lloc per donar comptes i rendir comptes d'aquesta gestió que hem fet durant els quatre anys. Uh -huh. i després doncs, per perdonar també a la ciutadania la possibilitat de que crega que es poden encara fer més coses no?, amb noves propostes, noves idees, per, per encarar el futur. Pos doncs que amb optimisme. No? Una campanya neta, una campanya que busca no tinc enfrontaments amb ninguna força política, en respecte a totes les opinions, a totes les forces polítiques, però amb un clar projecte de ciutat que hem començat a desenvolupar en aquesta primera legislatura i que, si tenim la confiança de la gent, doncs volem seguir implementant en el poble de Cullera. Jordi, quatre anys ja de legislatura, com a alcalde de Cullera, com has bueno, pues ha sigut l'experiència? Bé, s'ha passat volant. Sí, veritat. Això és el primer que... I, de fet, eh, tinc una anècdota perquè quan, quan varen passar les eleccions, que va saber el resultat no? i automàticament en pocs dies pues, alguna força política pues, ja va anunciar que recolzaria la, la investidura que anem a presentar nosaltres per, a, per encapçalar el govern de de Cullera. Me va dir una mica alcalde, que ja porta molts anys d'alcalde, em va dir ara te queden 15 dies per a prendre possessió. Tot el que tingues que pensar i fer, fes-ho ara. Ara, després ja... Perquè quan te'l donen bon la vara va. ja no vas a poder pensar, no? I, I és de veres, no? El temps passa amb molta intensitat, es viu amb molta intensitat, però quan hi ha ganes, quan tens un equip com el que he tingut aquests quatre anys i vaig a tindre, eh, mm -hmm. i perquè encara continuen Parlarem amb, amb mi, no? Parlarem també de l'equip de govern. En aquest equip de, de gent que està amb tu, quan veus aquesta il·lusió, aquestes ganes de treballar, i també veus que la societat tenia ganes de canvi, tenia ganes d'una cosa diferent i veus que s'impliquen en cadascuna de les decisions que prens, crec que això és el que fa motivar-te, no? I al final doncs, pareix que vas en un tren a tota velocitat mm -hmm. i vas espentant va espentant la pròpia ciutadania, no? La I per i tant, tant, inercia, no? De clar, la amb molta, amb molta satisfacció perquè ser alcalde d'un poble, del teu poble, del poble en què has nascut, és el més gran que li pot passar a una persona, no? I, i en eixa responsabilitat i també amb humilitat, crec que aquests quatre anys ens pues, hem donat bona prova d'una gestió eficient, una gestió responsable i una gestió, com estem dient en campanya, que mira cap endavant, no? que mira cap al mm -hmm. futur. Jordi, anem enrere, no quatre anys, una miqueta més. Bueno. Eh, quan, quan, Jordi era un xiquet de Volquer, no, hombre, no, tant, no. Jordi, quan, quan, va, quan va arribar, va la teua inquietud per la política, quan arribaràs al Partit Socialista, conta una miqueta això. Bé, bueno, doncs, pues, eh, en ma casa sempre s'ha viscut amb prou, amb prou intensitat. Mauelo va ser regidor del PSOE en la segona legislatura, quan va ser Enrique Chulio alcalde en el PSOE, mon pare, per exemple, ha sigut militant d'Unió Valenciana, que ja, ja no existís, però bueno, encapçalava, bueno, encapçalava la llista per darrere, sempre era el 21 de la candidatura en diferents èpoques i bueno, en ma sempre la política s'ha viscut ha amb prou, amb prou intensitat. No? I quan te fas major, te fas adolescent, pues, sempre pues, tens ese cuquet, no? Ahir, després també doncs, pues, un, un tio meu, que llamaba, ma mare, va ser regidor també del PSOE, Lluís Aragó, i clar, pues, sempre tens ahir el cuquet de, de dir, bueno, pues vaig a afiliar-me, no? Perquè és el pas que pegues. Claro. Primer em vaig a afiliar al partit, decisió... sent molt jove, encara estava Aznar, de president del govern, que, jove, que, eres, que, que eh? vaig, Sóc bueno, Gràcies. <laughs> em vaig afinar justament el dia que José María Aznar va treure majoria absoluta. Eixa mateixa nit de les eleccions, vaig anar a la seu del seu allí a Cullera, al carrer La Marina, que estava allí al carrer La Marina, i vaig demanar el full, el full d'afiliació. No? Vaig uh donar pas no? de dir, mira, jo vull participar d'aquest projecte perquè entenc que és un projecte transformador i que pot ajudar a la gent. A partir d'ahir pues, doncs ja se van encadenant els es, esdeveniments. Tampoc saps quin és el dia Com? en el que dius vaig a presentar-me per alcalde. No? És una miqueta complicat. Sí que és de veres que, que a mi sempre m'ha agradat estar al costat de la gent, sempre m'ha agradat intentar ajudar en tot el que se m'ha proposat i okay. quan se m'ha proposat estar al camp davant pues no ho he dubtat i bueno, ja, ja hi estem amb Suposa que treball. que un orgull no? Claro. per a la teua família, una família, no? una, una dilatada experiència en política i de sobte que per fi un alcalde, no? Bé, bueno, dilatada experiència <laughs> però sempre en un segon pla, no? No havia sí. hagut mai una persona pues, que, una que, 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 volguera uh -huh. no? liderar d'aquesta manera, no? però sí que de, de veritat que, pues, que la família pues, és un orgull, no, no cal ni dir-ho, no? els pares i ma pobreta que va faltar fa dos anys que va poder conèixer no? el seu net alcalde. Era... Mama, de, de fet, contra una deuta que era molt, molt gracia perquè en la campanya van fer unes xapes xicotetes que en la primera campanya del 2011, que no, no, vaig, sí. no vaig guanyar, i que feia el jo estic amb Jordi, no? Pues hasta el dia que es va morir, ma la la en la en la, bat, en la bata, no? Vull dir que era una cosa... I jo li dia, però ja, ja, lleves això, que això ja ha passat Ella i fa... Ella orgullosa fa, Jo tinc que portar això ahí perquè jo tinc que estar en tu sempre, no? Que bonica. I de fet, i de fet que, que les famílies viuen el tema de la política no? amb, molta, amb molta intensitat i, i, i és algo que, que, bueno, no vull emocionar-me, no. però el dia abans de, de faltar ma abuela, que ja estava pues, molt maleta, ella va, va faltar en tot el coneixement del món, el dia antes eh, em vaig despedir de l'hospital, jo no sabia que anava a morir de l'endemà, li vaig dir, ja, vol, vol, que torna demà a veure-la, i ella fa, claro, claro que sí, i me digui, la, i l'abuela el defendrà hasta que moriré, no? Ai. coses... És ahí, que, que, Ay, que me vas a hacer emocionar que te queden ahí, ¿no? Y la, la, família familia, pues es, la el que pitjor lo patís, porque luego que cuando ataquen o quan tens un ataque, yo sé petín anar controlant los vatos. Claro, no, la política té nostres... també te, te también hay claro, ¿no? Es, es complicado, es patísen, ¿no? El típic, mm -huh. -hmm. típico, lo que digo, lo que digo de la mare exposats. patidora valenciana, sí. ¿no? De, sí. <laughs> pues sí, la família patís. Però bueno, jo crec que també ho, agafen amb satisfacció, no? de veure també pues, que si fas un bon treball i que la gent ho reconeix, pues, també és satisfactori. No? Mm -hmm. I això pues, també a, a la família pues bueno, no li para mal i de moment pues, la cosa, la cosa pues, va, va, va molt pel bon bé. camí. <laughs> Jordi, suposa que en aquests quatre anys de, de legislatura molts projectes, moltes propostes que heu obert, que esteu desenvolupant mm. poquet a poquet i que necessiteu no? quatre anys claro. més per a poder terminar-los. Anem a fer una xicotet repassada i anem al futur ah. també. Bé, bueno, doncs, pues, el eh, primer era rescatar l'Ajuntament. Teníem un Ajuntament molt endeutat, eh, en prou de 40 milions d'euros de deute, les factures les pagarem en 385 dies, és a dir, més d'un any per a pagar la factura després d'haver-la registrat uh -huh. el proveïdor, pues, amb, amb molts problemes, molts conflictes, amb demandes de l'empresa que recull el FEM, que mos demanava part de dos milions i pico que no tenia cobrats del servici, mos va demanar eh, milions i mig d'euros d'interessos per no haver-li pagat aquests diners en temps i forma. Negociarem en ells una quita a 900.000 euros que estarem pagant durant dos anys, amb altres sentències judicials de proveedors i que tingueren que pagar no només del, de l'import principal sinó dels, dels interessos i per tant el primer era ficar ordre en els comptes municipals, agafar els regidors i dir-los si tens 10 a la partida, tens que gastar 10, no te'n pots gastar 11. I a partir d'ahir, a doncs, poc a poc, hem anat construint un mecanisme, també és de veres que el Departament d'Intervenció no tenia els suficients recursos humans i materials per a poder treballar. Això s'ha solucionat, s'han ficat més recursos i tenim ara un departament doncs, que funciona com un tir, com es diria, no? perquè una factura entra en l'Ajuntament de Cullera i tardem I nou dies en pagar-la. Nou dies. I tardem Tot més... Matí perquè l'empresari tarda en pujar a la plataforma, perquè si la pujarem més ràpida la pagaríem més pront. Tenim molta liquiditat avui en dia en tesoreria i això ha possibilitat que poguem anar implementant al mateix temps que recuperàvem econòmicament l'Ajuntament la nostra agenda social. El nostre govern ha sigut un govern per a les persones. De fet, les dues primeres mesures que vam prendre quan vam prendre possessió una va ser obrir el menjador, el menjador eh, social per a tots els xiquets menors de 16 anys a ningú li faltarà un pla de calent ningú dia de l'any, independentment de si n'hi havia escola o no n'hi havia escola, i el segon va ser una bolsa social. Una bolsa social que ha donat feina a més de 600 persones en aquesta legislatura. Crec que aquestes dues mesures eren necessàries i han anat acompanyades de moltes més, com ajudes a pagar el lloguer, ajudes per a pagar la llum que a ningú li s'ha tallat, ajudes a pagar l'aigua que a ningú li s'ha tallat, hem impedit molts desnonaments de famílies que han vingut a l'Ajuntament per a demanar recursos jurídics i els hem ajudat i hem impedit que es tiraren de sa casa i després hem pogut també implementar una part d'agenda social en la gent jove. Beques de transport, beques Erasmus, el xec nadó que estem començant a donar este any. En definitiva, quan l'Ajuntament ha pogut econòmicament, hem anat implementant la nostra agenda social, que és l'ADN de la nostra política. I ara ens queda la tercera pata del nostre projecte, que és l'impuls econòmic, i la generació d'ocupació. Uh -huh. Això ho hem fet perquè hem invertit més de 6 milions d'euros en aquesta legislatura, no només de recursos propis, sinó molts d'ells de subvencions, per al foment de l'ocupació. Però entenem que falta una altra pata, no? i és que l'empresa privada obtinga també per part de l'Ajuntament, que ja ha rescatat persones que puguem ara donar també ajudes perquè els emprenedors creen la seva empresa i ens ajuden a generar ocupació. Al final, l'Ajuntament pot fer a muntó en ocupació, però si no són els empresaris els que generen empleo que és Clar. ja, diguem, més estable, és molt complicat. Clar. Si nosaltres ajudem a generar una empresa, aquesta empresa, al principi, potser només té que el que la crea. Que la crea ja Però si funciona, bé. segurament en el futur se plantejarà Serà contratar bé. més gent. No? Per tant, això és el que hem d'encarar, que reformar la Casa de l'Ensenyança, obrint allí un centre, un viver d'empreses, i també anem a demanar ja, que això estem demanant tota la setmana ja, la lleixit ja per part de la Generalitat Valenciana, ja era hora, ajudes per a la contratació també d'agents de, de desenvolupament local. De fet, anem a demanar per a contratar agents de desenvolupament local que ens ajuden a crear aquesta oficina d'atenció a l'emprenedor i que el que vulgui crear una empresa, que avui dia ja pot anar a l'Ajuntament i li s'ofereixen moltes ajudes, però nosaltres volem encarar-ho i potenciar-ho per a veure si podem activar també aquesta part del nostre projecte polític. Sobretot una tasca encarada a la població, la població i la qualitat de vida no? de, de la població. Perquè estic... Busquem Escolta. que el ciutadà visca una ciutat Diga. amable, una ciutat sostenible, que és al carrer i veu que estan cuidats, que pensem en la mobilitat de les persones, que entenem que el planeta és un recurs que és limitat I, i, nostre, eh? i que si no el cuidem és impossible que les nostres generacions futures puguen viure en la mateixa condició en què vivim nosaltres. Uh -huh. Per tant, un govern responsable no pot actuar en el present, no pot tindre iniciatives que busquen fer el que toca avui. Té que buscar el futur, té que buscar com conquerir aquest futur i deixar-li als nostres fills, als nostres nets, un planeta millor del que ens hem trobat. Jordi, jo tinc clara la vostra postura, a veure si Cullera també vol recolzar aquesta confiança i la càmera és per a parlar-li. Bé, bueno, jo, pues simplement, a la gent de Cullera que puc estar vento, el primer jo que vull és agrair-los enormement l'oportunitat que m'han donat aquests quatre anys de ser l'alcalde de Cullera, és la millor experiència que he tingut en ma vida, el major, el major honor que pot tenir una persona i per tant crec que eh, el que toca en primer lloc és dir-los i donar-los les gràcies a tots els que recolzaren i a molts que no en recolzaren però que en aquesta legislatura han, han anat de la mà de l'Ajuntament i han treballat de valent per alçar un poble que estava deprimit, que estava trist i que avui en dia pues, desperta alegria, entusiasme, il·lusió i ganes d'anar endavant. Jo simplement els demane que facin una reflexió. A mi no m'agrada demanar el vot, no ho he fet mai. Crec que és una cosa personal íntima de cada ciutadà. Jo el que els demane als veïns i veïnes de Cullera és que el dia 26 de maig, quan s'alcen de bon de matí i vaig anar a un col·legi electoral, de camí al col·legi electoral, que reflexionen i que pensen el següent. Com estava Cullera fa quatre anys i com està ara? Jo sé que si es fa aquesta pregunta, si es fa aquesta reflexió, exerciran el vot amb moltíssima responsabilitat. Jordi, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i moltíssima Molt sort per al dia 26 de maig. Molt bé, a vosaltres, gràcies. com sempre. Y a vosotros también, muchísimas gracias por estar ahí y es bélleme en la próxima entrevista.